Bon dia. Educació sempre per endavant. Bon dia a tots i a totes. És 1 de maig i abans d'anar a la manifestació hem volgut fer una caminada. I ens hem trobat buscant la Font de la Mimosa, que era domini de Can Rubió. Can Rubió està aquí. Es veu encara un mur, el que passa que és impenetrable per els esbarzers. Algun dia vindrem amb un parell d'eines i ens obrirem pas, perquè a Can Rubió, com totes les cases de pagès, segur que tenien aigua. No dic aigua corrent, però segur que tenien aigua per beure, per rentar, un pou, una font, i si hi ha aigua, hi ha vida. Llavors hem de trobar aquest punt d'aigua en aquesta casa. Això és impensable ara, així a cop de bastó, anar entrant per aquí. Anirem una miqueta a veure si li podem donar la volta, cosa que ho veig difícil, a veure per on ho podem atacar sense tenir que entrar gaire amb els esbarzers. I aquí hi ha una figuera. Totes les cases de pagès tenien una figuera abans. Menjaven les figues que els hi donava la figuera. I aquí la tenim. O sigui que ens estem movent molt a prop de la font i hi hauria un safareig, hi hauria una bassa, i això ho hem de trobar, tot i que tenim referències de que s'ha perdut. Però s'ha de tenir coratge a la vida i hem d'anar a trobar-ho. Ja han vingut 4 vegades amb aquesta aquí. De moment no hem trobat res. Però això no vol dir que a la 5a el futur ens depara una sorpresa i una recompensa. Allà anirem. La vida és això. Bueno, aquesta casa es veu que era bastant gran. Aquí hi ha les quadres i allà baix ja es veu que hi ha obra vista, vull dir que no pot ser tan vell, això. Vull dir, no són només la típica casa de pagès amb rocs grans i tal, sinó que això segurament és del segle passat, és bastant antic. I ha anat derrumbant-se la teulada i aquí no hi ha entrat ningú. Jo crec que som els primers que hi entrem en molts anys, perquè no hi ha ni camí, com podeu veure. Ara intentarem obrir-nos camí per anar mirant què hi ha per aquí. Si féssim una neteja, trobaríem restes. De què? D'estris, de coses estris de la gent que hi va viure aquí, de coses de pagès. Vigila que aquí hi ha una taulada podrida, no, aquí dintre. I a més, guaita, l'arbre aquest pot caure una teula perfectament perquè ja n'han caigut, aquí hi ha una teula. Mira quin sostre. I guaita quines lianes, mira, enfoca aquest detall, mira aquesta liana. Ve d'allà dalt de l'arbre. I aquesta sembla feta expressament, Això sembla de corda.
Sí. Que sembla corda. No hi entris, que et pot caure tot al damunt. Tanqueu-la. Però era gran, El safareig que buscàvem i el punt d'aigua crec que estaven aquí darrere. Si t'hi fixes, veus això? Això té tota la pinta de ser un antic safaretget. Però hi ha xanes, el que no veig és s'ha derrumbat sobre això d'aquí. I allà deu haver, això sembla un safareig gran. Allò perquè té una pendent típica dels safaretjos. Però no podrem arribar-hi fins allà. Això s'hauria de tallar. Però aquí l'hem descobert, el safareig, no es veu. Com mereix un cop de bastó. Home, una casa de pagès ha de tenir una bona bassa, un bon safareig. Allà hi ha una finestra. I per aquí no sé si podrem donar la volta, perquè veig molts esbarrers. Potser per l'altre cantó, Per aquí no. A veure, en Jordi està intentant desbrossar el safareig. Si no ho acaba avui, tornarem un altre dia. Però la veritat és que això és bonic i estaria bé que quedés al descobert. Vinga, no pares, xico. Això semblen cordes, fixeu-vos en això. Oita. No sé si es veu. Sí. Semblen cordes, Són branques. Espera't. En mica, amb les agarranxades i tot, doncs anem descobrint aquest safareig i anem veient com funcionava la cosa. Aquí hi ha la sortida, el sobreixedor del safareig gran. Per aquí. I aquí hi havia diversos compartiments. Allà es veu un, n'hi ha un altre a l'altre cantó, i el que sobreixia d'aquí queia amb un tubet que hi ha aquí, que era un petit safaretget també, i amb tot això anàvem fent. I en mica que anem desbrossant, anirem desenterrant una miqueta la història d'aquest mas de Can Rubió i fent-nos la idea com vivien. Sembla que per aquí hi hagi algú, per aquí a prop. Per què t'has descalçat? Perquè tinc una punxa. Dintre la sabata? No ho sé, al mitjó. Ara. Algú que se'm clavava.